Bon dia. Són les 6:42 del matí i me'n vaig a Madrid. I jo només matiner per a viatjar. I avui me'n vaig a Madrid. No sé si es pot considerar un viatge, jo crec que sí, perquè ens passem la frontera. Anem a Espanya. Este és el meu model per avui. I no puc estar més contenta perquè els últims cap d'anys meus han sigut en casa. Cosa que m'agrada també molt i que defenc molt estar en casa per cap d'any, perquè el cap d'any està molt sobrevalorat, però xica, de vegades cal canviar una miqueta. A l'estació no sé on estan els meus amics. M'han tocat, o sigui, jo soc una persona que dorm extremadament massa i que no confiava en que m'anava a alçar. M'han tocat i m'han dit, estic preocupats per tu, dis-nos que estàs desperta. On esteu? On esteu? Estem en el tren, és super roseta. Es nota que anem a Madrid, perquè això a Barcelona, València no ho fan, Anem a Espanya. Es nota, anem a Espanya. Però bueno, estem contents. S'ha de fer turisme al país veí. Hem arribat. I mos hem perdut, bueno, no mos hem perdut. Sí. ¿Van a hacer un blog? Mos ha costat. Hola. És super difícil el metro de Madrid, És super difícil, se'm fa super raro que no hi hagi res en valencià. Se'm fa raro, t'ho ha de dir, que no hi hagi res en valencià. Vale, no entenc que estem en Madrid. D'Espanya. I heard her sing a song. I heard he got a song. And so I came to see. Ja estem on estan tots els influencers espanyols en Gran Via i jo només vull trobar-me a Violeta Magriñán. Ai, no, estem en Gran Via. Esmorzar i vaig a contar-vos el que m'ha passat perquè jo estic obsessionada del té matxa i m'han fet un té que no és un té matxa, que és un té chai, i li he dit a la xica superamablement amb un en castellà, que ja faig un esforç, li dic, perdó, és té matxa? I em diu, sí, jo crec que no, perquè no, vos ho jure. Diu, sí, lo he hecho yo, no passa res, però no és un té matxa. Però bueno, m'ha costat l'ull de la cara, així que mos el prendrem. Estem a l'Ajuntament. N'hi ha més banderes d'Ucraïna quasi que d'Espanya. Jo no ho entenc, aquesta solidaritat i després a nosaltres mos matxaquen com... Bueno. Clavar algo, en plan, no puedo ir. No pots fer. Qué boniques les Cibeles, no? Ja te què dirà. He comprat una boina, xics. I uns guants perquè feia molt de fred. La ciutat és molt bonica. Molt com l'arquitectura, perquè... Em recorda, o sigui, n'hi ha com moltes referències a sèries, a pel·lícules o fins i tot a llocs superimportants que em fa il·lusió veure'ls quan viatjo a una ciutat i veig coses que sé i que entenc i que tinc com un coneixement previ i sé el que són, em fa moltíssima il·lusió que, vaig a dir-vos una cosa, estan tots els meus amics mirant-me mentre parle i em fan por de cringe, però bueno, ells ja estan acostumats a que estigui així. Els components del grup, així les tenim, han anat a fer el ridícul a la televisió espanyola perquè estan gravant com alguna cosa de les campanaes, perquè estem on es fan les campanaes la Cristina Pedroche. Així que jo tinc molta vergonya aliena ara mateix perquè estan fent el ridícul i crec que la gent també té vergonya. Bueno, ja hem arribat a l'hotel, ja hem dinat i ja hem fet de tot. Sensacions? Mos han timat perquè en les fotos pareixia un pis de 40 metres quadrats. Pues en té 20 o 15. No, en té menos de 20. En té menos de 20. Però no passa res. N'hi ha pels en la dutxa sense neteja. Maria. Hem vingut una altra vegada a la plaça del Sol. Superxulo el plànol. Mireu, xics. Superxulo. Jo no paro de pensar que estic en una sèrie i soc la protagonista. No para de treballar. N'hi ha moltíssima gent, però moltíssima, i m'estic agobiant. O sigui, cap d'any en Madrid no és una recomanació per la meva part. Una cosa, diuen que Barcelona és una ciutat superinsegura i supermaleante i acaben de passar, tenim així a 15 furgones de la policia. Sí. Lo
a 15 furgones de policia davant nostre, de la Guàrdia Civil, dis-me tu pa què, així, en la plaça del Sol. I després a este li ha caigut un helicòptero en el cap, experiència a Madrid, de moment negativa. Un 10. De moment negativa. Se'm fa super raro, vos ho jure, no poder veure els rètols i els títols en català. Se'm fa super raro. És de veres. És que esta persona no pot acceptar que està en Madrid. No, espera't, que ha anat a demanar, avui m'ha comprat una boina i ha dit, en targeta, per favor. I ja se m'havia oblidat que estava en Espanya. Tu en l'Starbucks també t'ha passat. He dit gràcies i no passa res, Gala, però així es parla en castellà i no vas a morir-te. No, claro que no. Y no vas a morirte. No, claro que no. Estem a la Plaça Major, i me'n recorde que vaig vindre a l'institut quan estava en el meu ex i vaig posar un candaet, un candau, bueno, en el meu ex. I vaig posar les inicials i tot. Palacio Real. No hi ha gens de gent ara. I això com era? Què era això? Estàvem preguntant-nos, debatint, perquè si el rei viu en la Zarzuela, realment el Palau Reial quina funció té? Reunions i tal, no? És que així es viatja en consciència i coneixement de causa. He de dir una cosa, l'arquitectura de Madrid és molt bonica. O sigui, crec que és molt acollidora i molt cookie, molt el que a mi m'agrada. Crec que ja és cosa del centre. Si te'n vas a les afores, estan els típics edificis superlletjos construïts en època franquista que la gent del camp vinguera a viure a la gran ciutat. Estem en el Corte Inglés, hi ha un ambient així dalt de tot, increïble. O sigui, quan dic increïble és que pareix que estiguen així muntant-se la festa de les tapes, en música, estava la Batguial abans. Som-hi, nois! Bon dia, hem tornat, anem al Retiro, fa molt de fred, fan 5 graus i hem dormit fenomenal. Jo sí que he dormit bé, la veritat. Crec que soc l'única. Ha sigut l'única que ha dormit bé. Un totxo i un colxó. Tu has dormit bé? Sí, però me desperta molt. Bueno, jo he dormit superbé, la veritat, perquè jo quan dorc bé. I no, res, anem al Retiro ara que volíem pujar les barquetes. Què ha passat? Mos les han tancat. Dia 31. Totalment a favor dels drets laborals. Tampoc no aguanto parlar de coses, que és que no ho entenc. No és un blog de viatge, és un blog de crítiques de Gala. Ella és això. Arribat al Retiro. I ara si tot el món està fent sessió de fotos. Com no som originals, anem a fer lo mateix. Marta podria. En italià. M'acabem de remugar perquè m'han dit quina classe d'influencer eres que no graves el menjar. Jo estic pels meus amics, lo d'influencer és lo segon. Però mireu, està tot super exquisit. Vaig a parar un poc amb nosaltres. Abans estàvem dient que quan entrem a un restaurant creiem que mos tracten diferent. No sé per què. Claro, la resta mos tracta diferent perquè no sé quina cara fem, però mos tracten com a inútils. I fins així, ara després anirem a comprar el sopar, perquè així som classe obrera i no podem permetre en un restaurant el dia 31, i després soparem i mos mudarem i soparem i mirarem les campanades. Així que res, ganes que s'acabi l'any, sí o no? Sí. Ha sigut un any bo, Ha sigut un any molt bo, el que passa és que sí que tinc ganes de veure què hem esperat el 2023, però ha sigut un any bo. Jo, si el 2023 continua com el 2022, superguai. Si no, espero que sigui per millor, sempre. Jo també, per pitjor, no per la... Sopar, en els últims moments de 2022, ja estem en les cubates, ja hem fet els propòsits, ha sigut una sobretaula molt bona, s'ha de dir tot, i ara mirarem les campanades. Estem a punt d'entrar en 2023. Desig ja són privats. Els desitjos són privats. 11 y 12. Ja és 2023. Anem direcció Xoco.
La nostra discoteca. I know. Bueno, això estem molt contents. Això, Això no retalla. Està gravat. això queda gravat. I anem a veure ara. Sabeu en quin barri estem? A veure si ho endivineu. No em crec que sigui el de gener. Són les 12 i ens han tirat ja del nostre allotjament, per tant estem com buscant algun bar o cafeteria fins les 7 de la vesprada que marxem. No hi ha cap tipus de ressaca per part de cap dels 4 components del millor grup del món i anem a presentar-se-lo, que sí que tenim una son per morir-nos. Això ho tenim. Anem a reviscolar. Ara ho enfocaré millor. La part preferida quan viatge sempre és l'esmorzar. Sempre, crec que és la millor part de tot el viatge. Ni dinar, ni sopar, esmorzar. No sé quan les meves favorites és molt... Hem vingut a este parquet perquè són les... Quina hora és? A mi si feu risa no puc gravar. Són... 2:15. 2:15 i tenim el tren a les 7:30. Esta va ser la nostra casa durant 5 hores. Ja està clar. I a l'estació i queden 3 hores perquè visca el tren encara. L'últim dia està fent-se llarg. No, però estem passant. Està fent-se llarg. Però bueno, si volem anar de rates, agarrem el tren més barat. Però... Ha sigut una odissea avui. Que vergonya. Digue'm sí. No res, estic roteta de la cosa que passa. Ja s'ha acabat. Habiendo comprado... Ja tornem a València, a editar el blog, a tornar a la rutina a estudiar i a complir tots els propòsits que ens hem fet en 2023. Serà possible? Jo mai els complís. No sé si vosaltres els compliu, però jo mai. Arribant, menuda sobada mos han pegat. No res, ja estem. Ja s'ha acabat el vlog, ja hem arribat a casa i ja no estem junts i m'agradaria dir-los que crec que ha sigut una experiència superxula, perquè jo els meus amics els estime molt i els meus amics sempre estan com per damunt de tot, però ara que no hi són, m'agradaria com dedicar-los unes paraules que bàsicament el que vull dir-los és que quan estic amb ells soc com la persona més feliç, se m'obliden tots els problemes i crec que és superimportant tindre els amics diàriament. Jo ja hi ha hagut èpoques que m'he apartat una miqueta del meu cercle d'amics per com estava o per la meva situació del moment, però és que crec que els amics ho curen tot. Crec que quan estàs malament és la primera persona que has de recórrer i a més si tens uns bons amics i uns bons amics amb qui ho fas absolutament tot, pots considerar-te una persona feliç. Crec que els amics són un punt molt important per a considerar-te si eres feliç o no. I així que ja està, que espero que us hagi agradat el vlog i que són els primers dies de gener. Espero que gener i que tot l'any vagi superbé i que sigueu feliços i gaudiu molt dels vostres amics fent viatges encara que siga.